Una trentena d'homes i dones es van concentrar a les 5 de la tarda del passat divendres 8 de març a la Casa de la Vila amb l'objectiu de llegir el manifest unitari dels col·lectius feministes pel Dia Internacional de la Dona. En aquest cas, l'acte va estar organitzat per l'associació Les Violetes. Van fer que la paraula feminisme arribés a dones que mai n'havien sentit parlar i s'hi adherien al veure que cal que totes juntes i diverses lluitem per allò que volem. Tot i així ens calen molts dies més com aquest 8M. El feixisme escampa pel territori imponentment. L'extrema dreta està tenint veu a pobles germans com l'andalús, o presència directa al mateix Tribunal Superior de Justícia, o fent ús de l'espai públic amb propagandes masclistes, xenòfobes i amb un discurs d'odi cap al nostre moviment. Tot seguit, alguns integrants del col·lectiu que es van concentrar van desplaçar-se fins a Tarragona a la manifestació que es va convocar a 2:15 de la tarda a la plaça Imperial Tàrraco. D'altra banda, el dissabte 9 de març va ser el torn de l'àrea d'esports del municipi. Així, la regidora d'Esports, Cristina Borràs, i la gerent de Llastres, Montse Nomen, van llegir el manifest de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, al qual també es va adherir l'àrea d'esports. En el Dia Internacional de la Dona, la Unió de Federacions Esportives de Catalunya volem posar de manifest la realitat que pateixen les dones en l'esport català amb la voluntat de seguir lluitant per una societat plenament compromesa amb la igualtat de gènere. La igualtat no és cap privilegi, és un dret fonamental i irrenunciable que hem de defensar entre totes i tots. Per això, enguany, i tants cops com faci falta, serem al costat de totes aquelles persones que treballen per la igualtat efectiva entre dones i homes, que lluiten per una carrera sense obstacles. Moltíssimes gràcies per haver vingut. A continuació, alguns veïns i veïnes van gaudir de la masterclass de zumba gratuïta a l'entrada de la piscina municipal coberta de l'Hospitalet de l'Infant.